El candidat socialista a l'alcaldia de Torrent, Andrés Campos, ha estat acompanyat pel candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana, Jorge Alarte, en una jornada de treball intens. El dia ha començat pels carrers de Torrent, on els dos candidats han pogut conèixer de primera mà les inquietuds i els problemes dels torrentins. Després han visitat les obres del Plan E, el 90% de la inversió que s'ha fet a Torrent. Por lo tanto, hay que decirle a los torrentinos que el proyecto Wi-Fi, que la rehabilitación de los centros de mayores, que los alumbrados, las aceras, todo está financiado con el Gobierno central. Jorge Alarte ha destacat la força de la candidatura de Campos i ha aprofitat per a enviar un missatge al govern popular de la ciutat d'una manera ben original. Le vamos a dejar a la alcaldesa una naranja, le vamos a dejar a la alcaldesa la naranja sana que representa el socialismo en Torrent y el socialismo valenciano, porque ya saben ustedes que Camps es la gran naranja podrida de la Comunidad Valenciana y nosotros las naranjas sanas que hemos comprado aquí en el mercado de la ciudad, se la dejamos, se la dejaremos para que tenga otra referencia y para que Torrent también tenga otra referencia. Per la vesprada, el Club de Gerents ha sigut l'escenari de la reunió dels dos candidats socialistes amb els diferents col·lectius ciutadans del món de l'educació i l'associacionisme. Dins l'àmbit educatiu s'ha reclamat un sistema públic en condicions i s'ha posat l'accent en altres temes tan importants per a la ciutat com l'escola d'adults, el grup de 0 a 3 anys i d'una manera molt especial en una resposta definitiva per a l'escola número 10. Un mensaje de optimismo por nuestra parte, las ganas de cambiar las cosas y definir otro camino que es posible, el camino de los recursos necesarios, el camino de construir los centros, el camino de la enseñanza 0-3 años como derecho universal para todos los valencianos y valencianas, el camino que hemos propuesto de la escolarización igualitaria para integrar a los que vienen de fuera en nuestras escuelas con derechos y sin que la calidad de la enseñanza baje, el derecho una formación profesional que responda a las necesidades de este tiempo, sobre todo para los jóvenes que están en paro y que necesitan una nueva cualificación para encontrar empleo y futuro. El discurso de un alumno, un ordenador, una escuela moderna, tecnológicamente avanzada, ese ha sido nuestro discurso y hemos acabado con una palabra, optimismo, perquè otro camino és possible. Un dels punts més destacats ha sigut el compromís de transparència que ha adquirit Andrés Campos davant la resta dels grups polítics i davant la ciutadania, assegurant la participació de tots en el govern municipal encapçalat pels socialistes. I perquè la gent ha de triar entre un model desgastat o un model de futur. Quan sigui alcalde, farem una democràcia més participativa, més transparent i no a soles en informació. Ser transparent no és a soles tindre una web que te conte com està el plec de condicions. Ser transparent i participatiu és fer democràcia. I per això tots els grups polítics que tinguen representació tindran un espai en la Junta de Govern local. Però no sols això, també tindran un espai en el Consell Escolar i farem que la societat civil participi dels òrgans de l'Ajuntament. Una llarga jornada que ha finalitzat així, amb el suport de militants, simpatitzants i amics en esta important trobada del socialisme torrentí.